convocat per presentar el Pla de Dinamització i Posicionament Turístic de Puig-reig. Aquest pla neix amb l'objectiu d'impulsar i de reestructurar l'oferta turística que ja tenia el municipi abans de la situació de crisi sanitària i que agafa encara més significat perquè creiem que pot ajudar a un dels sectors més afectats pel Covid-19. Aquest pla pel poble de Puig-reig representa una oportunitat per donar a conèixer els nostres trets identitaris i els atractius turístics que tenim. A finals del 2019, des de l'equip de govern vam iniciar els tràmits amb la consultora Cat Experience i a principis del 2020 es va començar a desenvolupar l'estudi en col·laboració dels agents turístics i dels allotjaments del municipi. I avui la Laia Andreu, que és la responsable de l'estudi, és la que ens ho presentarà. També ens acompanya la Marina Bertran, que com a dissenyadora puig-reigenca ha estat l'encarregada del disseny de la nova identitat gràfica de la marca turística i que avui també ens la farà pública. Només afegir que l'Ajuntament vol seguir apostant per posar en valor tota la riquesa que tenim perquè a les veïnes i veïns de Puig-reig la sentim encara més nostra i la puguem transmetre millor cap a fora. A més, creiem que és un projecte transversal que pot ajudar a altres sectors del municipi. Així que us deixo amb la Laia i la Marina i la seva presentació. Gràcies. Bé, bon vespre a tots. Com ha comentat l'Elisabet, jo sóc la Laia de Cat Experience, una consultora especialitzada en l'estratègia, turisme i màrqueting. I ens hem encarregat del Pla de Dinamització de Turística de Puig-reig 2020-2021. Un pla de dinamització turística no és res més que una eina en la que s'analitza els recursos turístics del municipi i s'avalua un pla d'acció per tal de dinamitzar-los, millorar-los i posicionar-los en un mercat turístic. Com a objectius principals d'aquest projecte ens vam posar a analitzar el sistema de valor de la destinació, fent especial èmfasi a l'auditoria dels recursos tant públics com privats, ja sigui culturals o empreses, analitzar el perfil de visitant tant de les visites d'un sol dia, els que anomenem excursionistes, com aquells que pernocten als seus allotjaments, que són els turistes, i analitzar la capacitat hotelera i les oportunitats de mercat que se'n desprenen dels recursos actuals. Definir un posicionament turístic que permeti al municipi diferenciar-se de qualsevol destí proper, conceptualitzar nous productes turístics dintre dels recursos que ja tenim al municipi, combinant-los o co-creant noves opcions de turisme que podem trobar en aquest territori. Fomentar la col·laboració público-privada, sobretot entre els agents culturals i les empreses privades dedicades al turisme que tenim al municipi, i amb tots aquests objectius arribar a augmentar el nombre de visitants i millorar la despesa que aquests fan al municipi. El mètode que nosaltres hem utilitzat i que sempre utilitzem amb els nostres projectes és el mètode de SOSTAC, que es basa bàsicament en fer una anàlisi inicial, un diagnosi, una auditoria de tot el que trobem al municipi, establir una estratègia i un pla d'acció que anirem desenvolupant durant aquest 2020. Comentar que com a fonts, com a anàlisi, s'han utilitzat tants fonts primàries que hem fet des de la consultora, com poden ser les entrevistes als agents turístics, i també un procés d'encastació a tots els allotjaments per avaluar la seva capacitat, tant hotelera com de prospecció de nous negocis. I com a fonts secundàries hem fet una revisió de tots els estudis que hi havien fins a dia d'avui fets al municipi de Puig-reig, província i comarca. Molt ràpidament, per donar-vos quatre dades, en l'anàlisi de l'allotjament hem trobat que els allotjaments, la majoria d'ells, un 80% de les places hoteleres que hi ha al municipi de Puig-reig, no tenen sense oferta de manutenció. Per tant, aquí veiem una oportunitat de negoci de vincular l'allotjament amb el comerç i tota l'oferta de restauració que trobem al municipi, i també que no han entrat en la roda de turística d'agències de viatges o d'operació, sinó que sempre fan una venda directa al client final. A l'anàlisi de recursos turístics hem analitzat cada un dels recursos que té el municipi i els hem englobat en quatre grans grups, que són el turisme natural i que englobaria també tot el turisme esportiu, de senderisme, BTT, etc. El turisme immaterial, que englobaria tota la part de patrimoni immaterial, com són festes, tradicions, etc. Tot el tema de cultura medieval, en la qual englobem des de les esglésies fins al castell de Puig-reig o altres elements com la torre o periques.
i tot el tema de turisme industrial, que és el que més trobem aquí al municipi i que té grans oportunitats de dinamització. Una part molt important per nosaltres és l'anàlisi del perfil de client, perquè sabent el perfil de client que ve aquí o el perfil de client que ens marquem com a objectiu, el que acabem fent doncs, és adaptar totes les experiències turístiques i tots els recursos turístics que tenim al municipi a les seves capacitats de compra, les seves capacitats de patrons de conducta o el que sigui. El que ens hem trobat és amb un públic majorment familiar, moltes vegades que són repetidors, coneixen el territori, però que moltes vegades el seu objectiu principal és gaudir de les instal·lacions del turisme rural. Per tant, aquí trobem una altra oportunitat de desenvolupament, que és tibar aquestes famílies de les cases de turisme rural, adaptant les experiències turístiques que tenim ara mateix al municipi a les seves expectatives perquè aconseguir doncs, que hi hagi una mica més de moviment de fluxos turístics. Aquests són els tres perfils que hem proposat per treballar de cara al 2021. Un perfil més familiar, que seria la Júlia, de 39 anys, que viatja amb la família i que, per tant, doncs aquí treballarem tota aquesta adaptació de les experiències turístiques i les visites en aquest públic familiar. També treballarem molt la part online, perquè són nadius digitals i, per tant, tota la inspiració, compra, comercialització s'ha de fer a través de recursos online. Per altra banda, tenim aquest segon perfil, que serien la Montse, d'uns 50 anys, més o menys. Viatja en parella, no viatja amb els fills ja s'han fet grans, per tant, segurament utilitzaran allotjaments més petits o habitacions, no tant cases rurals, i la seva compra pot ser offline i online, per tant, haurem d'adaptar les experiències i els moments de compra a les seves necessitats. I per altra banda, per aquests turistes que dèiem més excursionistes d'un sol dia, tenim la Marta, que és mestra d'educació o directora d'escola de primària i que per tant el que fa és organitzar un grup per poder venir a visitar els recursos culturals del municipi. Per tant, aquí treballarem una sèrie d'experiències completament diferents i adaptades a les seves necessitats. Un cop hem fet la valoració de l'anàlisi, la part d'anàlisi, la fase 1, el que fem és establir quatre objectius principals i cada un d'aquests objectius té una sèrie d'accions que s'aniran desenvolupant durant el 2021. Com el primer objectiu és el posicionament turístic del municipi, entenent com aquest doncs, la diferenciació dels recursos del municipi envers altres destinacions properes, però al mateix temps no ens podem descuidar cap dels recursos que tenim aquí. Per tant, hem de trobar una marca i una descripció que sigui diferenciadora, però al mateix temps doncs, ens permeti tenir totes les propostes econòmiques que tenim al municipi i que sigui reconeixible. El segon objectiu seria l'avaluació, dinamització i exploració de nous productes turístics. El que dèiem, un cop hem avaluat els perfils de clients, el que hem de fer ara és treballar amb els diferents recursos per adaptar a les seves necessitats. El tercer, establir el turisme com a motor de desenvolupament local, econòmic local. Aquí es treballarà tota la part de comerç i restauració. I per últim, la digitalització, la gestió i la promoció turística, perquè creiem que avui en dia és una necessitat vital a l'hora de promocionar el turisme. Amb aquests quatre objectius que ens hem establert per l'any 2021, hem fet unes accions específiques. Aquí no entrarem molt detall perquè ja durant el 2021 us anirem explicant cada una d'aquestes accions que es van duent a terme, però la primera que us volíem presentar avui és la nova marca turística de Porreig que hem fet amb la Marina. Us explico molt breument com hem arribat a aquesta conceptualització i després la Marina us explica la gran feina que ha fet. Per fer-ho el que hem fet és un núvol de paraules de tots els recursos o atributs que podem donar al municipi de Porreig, coses que podem trobar aquí, i després les hem englobat en diferents temàtiques. Aquestes temàtiques ens han sortit història, industrial, rural i natural. I hem vist que un dels atributs que ens semblava que unia a totes aquestes quatre grans grups eren els orígens. Per tant, el que presentem ara és la nova marca turística Porreig Terra d'Orígens. Bé, sóc la Marina, la dissenyadora de la nova marca. Bàsicament i principalment la idea que m'ha dut a terme el procés creatiu del nou logo és el paisatge. Porreig, una de